Els israelians feia 2 anys que assetjaven la seu presidencial palestina. Eren temps de la segona intifada. Arafat era dins, immobilitzat i malalt. Els seus metges recomanen treure'l d'allí i portar-lo a París. Dies després moria per causes mai aclarides. I van començar les especulacions sobre la seva mort. Enverinat, sida, càncer... Ara la televisió Al Jazeera ha publicat una investigació de la Universitat de Lausana segons la qual Arafat podria haver mort enverinat amb poloni 210, un material verinós radioactiu. Conclusió a la que han arribat després d'analitzar algunes prendes d'Arafat, com una gorra o el famós mocador que portava sovint i el raspall de dents, on hi han trobat altes dosis d'aquest verí. La dona d'Arafat, Suha, ha demanat a l'autoritat palestina l'exhumació del cadàver. No hi ha cap objecció per exhumar les restes del màrtir Yasser Arafat, ni religiosa, ni legal, ni política. El president ha ordenat al comitè palestí que treballi per aconseguir la veritat. La majoria d'acusacions d'enverinament sempre se les ha endut Israel. Israel ho ha negat, encara que en aquell moment Arafat fos el seu més gran enemic, tot dient que el culpable era a Palestina. Es referien a Mohamed Daglan, un líder palestí acusat de ser un espia dels Estats Units i també d'Israel, enfrontat a Yasser Arafat i acusat també pel seu propi partit Fatah de ser l'inductor de l'enverinament. Albert Elfa, TV3, Jerusalem.